Hola, buenos días, suscriptores y suscriptoras del canal J Casado 67. Hoy vamos a visitar un museo paleontológico situado en la provincia de Gerona, Caldas de Malavella. Porten 17 anys treballant i traient restes d'animals d'un volcà a sota terra, on fa més de 3 milions d'anys aigua i magma van produir una enorme explosió de gasos i fum. S'hi van posar a principis de mes i de nou han trobat un esquelet de bòvid, adult, sencer i amb l'estructura original intacta, que juntament amb els altres 14 de la mateixa espècie que s'han recuperat en d'altres campanyes, permetrà saber l'evolució i les dinàmiques socials d'aquests animals que van viure aquí mentre els primers humans com la Lucy ho feien a l'Àfrica. Única Catalunya, el camp dels ninots és un niu de vida on hi han trobat de tot. Nosaltres ara estem excavant el que és el fons d'un antic llac. Aquest llac es va formar en aquest cràter. Aquests llacs doncs, tenen unes característiques de sediments molt especials, són sediments molt neutres i que, per tant, doncs, afavoreixen la conservació d'aquests materials. No només són grans vertebrats, sinó que també tenim una gran col·lecció de milers de restes doncs, d'amfibis, rèptils, peixos, de tot tipus, aus, de tot, tota la diversitat ecològica que hi havia fa 3,1 milions d'anys i que va caure en aquestes aigües i que es van dipositar en el fons d'aquest antic llac, és el que s'ha pogut conservar. Considerat un jaciment excepcional i amb una riquesa singular, actualment al camp dels ninots, on al llarg dels anys també hi han trobat rinocerons i tàpirs, i treballen 20 investigadors de diverses disciplines d'universitats i centres de recerca.